I aquest tema forma part de l'acord que van signar? Aquest tema forma part de l'acord en el benentès que aquest acord nosaltres el vam deixar obert en el sentit de dir, escolta, nosaltres farem un acord d'estabilitat pressupostària i donarem estabilitat pressupostària al govern sempre i quan tot allò que nosaltres creiem que és important per la ciutat, i clar, efectivament, per exemple, nosaltres teníem aquest servei de llicències, això ja s'ha tancat. Bueno, doncs això és el que hi havia. Si nosaltres ara creiem que s'han de tirar endavant singularitats com es puguin donar amb Can Cruzate o amb un projecte de renovables a la plaça de Cuba o altres que siguin interessants, nosaltres mantindrem aquest suport pressupostari a l'Ajuntament. Si el govern, si nosaltres veiem que aquí no hi ha resposta i aquesta resposta o aquest retorn no es produeix en nosaltres en el benentès que això tampoc està donant un bon servei a la ciutadania, nosaltres deixarem aquest acord. Per tant, seria més no tant un acord de coses concretes, sinó d'interpretació en funció de com vostès vegin que evoluciona la ciutat. Correcte, perquè aquí, per exemple, un altre tema que per nosaltres és molt important, i a nosaltres, al final, som un grup municipal amb criteri propi i que coneixem molt bé les dinàmiques de la ciutat. Ara, per exemple, s'està parlant de tirar endavant aquest Pla General d'Ordenació Urbana. Molt bé, nosaltres estem d'acord, hem dit que serem participatius, ja vam ser crítics en el ple el dijous passat, en el sentit que, com ja vaig apuntar en el ple, aquest govern s'ha arrepenjat massa en l'agenda 2030 que dona una sèrie d'objectius molt genèrics que costa veure a la ciutadania, quan des del 2005 aquest govern està gaudint d'unes majories molt importants en la governabilitat de la ciutat i no tira endavant projectes de calat. Llavors nosaltres aquí, amb el tema del Pla General d'Ordenació Urbana, que és un clar exemple, nosaltres el que creiem és sí, participarem, sí, però és vital que nosaltres tirem endavant també un pacte a nivell municipal d'infraestructures de la ciutat. Com pot ser que estiguem encara discutint a dia d'avui si necessitem o no necessitem una estació d'autobús a la ciutat? Home, per l'amor de Déu, que porten governant vostès des del 2015 amb majories absolutes, i encara estem així. Home, discutint si la plaça de les Treses ha de ser una estació d'autobús o no ho ha de ser. No, escolti'm, home, jo no dic de fer ja de tenir-ho executat, home, no, però almenys de tenir-ho programat. Però és que estem a dia d'avui que no sabem encara què hem de fer. Si hem de tenir molts interurbans donant voltes per la ciutat. Sí, home, ja sabem que és la política de l'Ajuntament, el parer d'aquest govern municipal és que hi hagi interurbans per dintre la ciutat. Però esclar, és que això va molt en contra del que estiguin propugnant amb polítiques de la zona de baixes emissions. Perquè tenim una zona de baixes emissions i tenim tots els interurbans donant voltes.